Presentació d'un treball de comparació de dues escoles. Detecta-hi les formes del català oral espontani. Bon dia, soc en Joan Gandia i us presentaré els resultats del meu treball de comparació de dues escoles a partir de la info que apareix a les seves pàgines web. Com podem veure en la diapositiva, vaig tenir interès en comparar una escola rural, l'escola Sant Jaume de Portbou, i una escola de primària a Kent, a Anglaterra, la Woodlands Primary School. La veritat és que, en aquest cas, la pàgina web, l'exhaustiva pàgina web, és només en anglès, però és molt entenedora i interessant. En primer lloc, em vaig fixar en les seccions de les pàgines, que constitueixen les diferents parts d'aquesta presentació, que tracten aspectes a nivell de la ubicació de l'escola, els nanos, el calendari escolar, el currículum, els serveis, la valoració externa i altres dallonses. Dubtes fins aquí? Veig una mà alçada al fons. No se sent prou bé. Però dit abans, sapiguent-ho, pot ser que faci l'esforç de parlar un més alt a partir d'ara. Prometem que si no se'm sent, em farà senyals.